Thank you.
finalitzar i bueno, abans també volia donar les gràcies també a l'equip de la Rosa Azul, del Susurro, el Daniel, la Rosa, l'Àlex i bueno, pues lo que deia, eren dos temes i ja està. L'últim tema que tocaré serà el Rebirth, que em sembla que és el més conegut que tinc i l'he deixat pel final.